Jo faig una feina per escriure, que és de gestor administratiu, me dedico en el món de les assegurances i és el que m'articula la vida des del punt de vista econòmic, a fi de després poder-me dedicar a la creació literària sense haver d'estar preocupat per uns resultats econòmics. Estic casat i tinc 3 fills, sí. La meva família, la meva dona, els meus fills, els meus amics més entranyables, quasi tots ells estan posats a les primeres pàgines dels meus llibres. Que tinc un germà que és pintor, tinc una filla que és il·lustradora de llibres infantils i en general tothom, d'alguna manera o l'altra, sintonitza amb la cosa cultural. Tothom és molt aficionat en aquestes coses. Visc en aquesta part dels afores, anant cap a Porto Cristo, arran de la carretera, a un lloc en què encara és Manacor, però que ja és una miqueta fora vila. La principal coordenada en la qual m'arregesc és que l'obra va destinada a un públic. El públic mereix un respecte infinit i aquest respecte s'ha de traduir amb una obra el més ben feta possible a fi de que se correspongui amb aquesta qualitat d'obra en el gest deferent que representa el fet de que una persona agafi un llibre i se molesti en llegir-lo. Si vaig començar 12 o 13 anys, el que passa és que, com és natural, feia una cosa molt elemental que no he conservat. Quan me poso a escriure hi dedico molt de temps. El que passa és que, per una sèrie de circumstàncies, entre altres que no puc suportar l'esforç tan intens que representa escriure, no ho faig a lo llarg de tot l'any. No ho podria determinar. Potser hi va haver algun factor desencadenant que me va fer sentir afició per aquestes coses en un moment determinat, dins la meva infància, però no ho podria determinar. No hi va haver ningú que m'aconsellés escriure ni ningú que en els moments inicials me donés consells sobre la forma com ho havia de fer. En els començaments, és lògic, tothom té una certa dificultat en publicar, sobretot en l'època en què ja me trobava, que era una època de postguerra, era molt difícil perquè no hi havia apenes editorials. Així les coses, jo vaig publicar el meu primer llibre quan tenia 35 anys, l'any 65, vaig publicar el meu primer llibre. No obstant, venia escrivint des que era el lot. Abans havia publicat uns poemes, unes antologies que havien sortit a Madrid, poemes en castellà, però obra ja signada en català i com a obra unitària meva fins als 35 anys, el qual significa que sí que hi havia unes dificultats en aquells moments. La primera obra que vaig publicar és Poemes en aire, que es va publicar, com he dit fa un momentet en el teu company, l'any 1965, o sigui, ara fa 25 anys. És un llibre de poemes i durant molts d'anys vaig anar escrivint i publicant exclusivament obra poètica fins que a un moment determinat, quan ja havia sobrepassat la quarantena d'anys, vaig fer el primer intent dins el camp de la narrativa i des de llavors ja no ho he deixat, fins al punt d'arribar a preferir ara escriure una narrativa en comptes d'escriure poesia. De narrativa en duc escrites publicades 6 i ara se publicarà immediatament el mes que ve la 7ª, Illa Flaubert, i de poesia em sembla que són 5 llibres i un altre llibre que podríem dir de material espars que es va considerar un 6è llibre. Jo crec que el darrer llibre que hem publicat en el moment actual, que és El Déus inaccessibles, potser sí, és un dels llibres que ha tingut un renom més important, però potser també l'ha favorit l'existència de tota una obra ja anterior, que ja havia anat d'alguna forma preparant, diguem-ho així, una eclosió, però n'ha tret un bon fruit i crec que sí, és l'obra que ha tingut un impacte més gros. Tot i que n'hi ha que me diuen que el llibre meu que més els agrada és el primer de prosa, Andreu Milà, que és un llibre que ja s'ha reeditat bastantes vegades, però en general jo crec que tots van per un mateix nivell. No, sé ben cert que no escriuré obres de teatre perquè és un gènere que potser és el que manco estim dins els subgèneres literaris i per altra banda és que no el veig clar i no crec que me funcionés una tasca o un experiment que intentàs dins d'aquest camp. No, en aquest moment ara el que estic fent és corregir la traducció en el castellà de la meva darrera novel·la, d'Illa Flaubert, i la traducció de les altres obres de narrativa, totes les quals s'aniran publicant a partir d'ara amb una programació
ben estudiada, a fi que surtin totes en castellà. Jo sol escriure un estudi que tenc a Porto Cristo, a una casa d'estiu on hi anem amb tota la família, i és allà on disponc d'una gran serenor, d'un gran silenci, d'una gran tranquil·litat, i és on m'ha molt bé posar-me a escriure fent jornada intensiva al llarg de tot l'estiu. En tenc molts. A mi m'agrada tot, m'agrada des de l'esport, m'agrada la lectura, m'agrada la música, m'agrada la pintura, m'agrada el diàleg amb amics. Realment no tinc problema per omplir el meu temps. El problema és que me falta temps per poder edificar totes les coses que m'agraden. El que més m'agrada és aquell que fa una aportació més alta de bellesa. Ara bé, pel meu temperament particular, a mi, en general, m'agrada més la pintura clàssica, però set dins d'aquest concepte de clàssic que ho sigui un pintor encara ara viu. Ara el que sí m'importa és que tingui com a objectiu fer una important aportació de bellesa. La música clàssica i d'una manera molt especial la barroca, i dins la música barroca d'una manera molt especial la de Joan Sebastià Bach. Per mi Joan Sebastià Bach és un dels grans benefactors de la humanitat i crec que és una figura que li haurien de tenir monuments i carrers dedicats a tots els pobles del món. M'agradava, però la veritat és que ja no tinc edat per practicar-lo. Faig una mica d'exercici per evitar que me vagi quedant fossilitzat progressivament, però com a pràctica habitual he hagut de deixar fer. I me sap molt de greu. M'agraden pel·lícules que siguin aclaridores d'algun aspecte del misteri humà i que aquest aclariment el facin amb una aportació també estètica. Per exemple, puc dir que m'agrada molt Visconti, és un autor que m'agraden neorealistes italians, m'agraden alguns autors francesos i eventualment algun director espanyol, com Saura, per exemple, és un director. Erice també és un director que m'agrada. En general, els clàssics del cine i hi ha alguns d'aquests directors joves que fan una aportació nova. A mi m'agrada viure a Manacor sempre que me serveixi un pot de punt de partida per fer incursions arreu del món. Si hagués de viure fora de Manacor, potser m'agradaria viure a alguna ciutat italiana com Venècia o Florència, on trobaria tota aquesta oferta meravellosa d'obres d'art que a mi m'encanta contemplar, però també m'agradaria un estil de vida molt sossegat com els que ofereixen els pobles de muntanya mallorquins, com són Deià, Valldemossa, pobles així m'encantaria viure. Palma també és una ciutat que m'agrada molt, com a ciutat de província la trobo extraordinària. Diuen que París és la capital del món, però eventualment se diu de Nova York o se dirà de Londres, jo no ho sabria dir, i és perquè realment és inventariable allà una activitat cultural important. De narrativa en totes elles, excepte Andreu Milà, que va ser la primera, és l'única que no ha tingut premis, però les altres sí, dues d'elles han tingut el Premi Serra d'Or de la Crítica, una altra va tenir el Premi Nacional de la Crítica i una altra ha tingut el Premi de la Institució de les Lletres Catalanes. En aquest aspecte he estat molt sortat. Mira, jo havia fet una obra amb un alt grau d'exigència i desitjava l'èxit, no puc dir si l'esperava o no l'esperava perquè encara no puc dir que el tingui, tot i que ha guanyat un premi important, però realment l'èxit serà en el moment que surtin al carrer, que el llegeix qui és públic, i la crítica professional diguin la seva. Jo sempre dic que el premi que m'han donat és totalment provisional i que no el podré donar com a definitiu fins que hi hagi aquesta confirmació per part de la gent que llegeix el llibre. Mira, vaig sentir una alegria molt grossa que m'ha compensat de l'esforç d'haver-lo escrit. Realment l'esforç va ser important, tant així que físicament vaig acabar quasi ben malaltit, però en el moment en què llavors reps el premi t'olvides dels aspectes negatius i vaig tenir una gran alegria.